comença a rodar el nou Atlètic Balears. Serà el primer entrenament dirigit per Goran Milojevic i el preparador físic Juan Manuel Alfano. A més, el club ha anunciat aquesta setmana el fitxatge de dos jugadors, el jove mitjapunta del Montuïri, Pedro Vigas, i el porter de 30 anys, Dani Roiz. Amb aquestes incorporacions, la plantilla queda perfilada i començarà a fer feina demà mateix amb sessions dobles d'entrenament, el més pur estil del profe Alfano. Demà hora baixa, el club oferirà una roda de premsa on es presentarà el cos tècnic al complet, amb Ángel Layos com a segon de Milo i Plamen Nikolov com a entrenador de porters. Molt bé, idò, això és tot. Avui vespre un poc més. Molt bé, gràcies. Gràcies. Fins després. Ahí ves.